La secció de l'excusat. Vale, què tenim esta setmana en la tertúlia? Què portem així per obrir boca? Què és el paioli d'este programa? Quin és? Ho faig jo, no? Comença tu mateix. Comença, Sebas, a veure, conta-m'ho. Mira, duc una setmaneta de prou faena i no vaig anar al tòpic de pobret jo que faig molta faena. Però la veritat és que tens tot el dret del món a fer-ho. Vaig a contar una cosa que m'he passat l'altre dia i digui, per l'excusat. I són d'aquestes coses que es passaran els anys i gràcies a l'excusat no se m'olvidaran. Si no, saps el concepte que te vull dir? Exacte, sí. Gràcies a dir-ho així, ja després me'n recordaré per tota la vida. Ja t'he quedat tu enregistrat, veritat? Correcte. Ja dius, això ha passat. És una immunització que agarré jo a l'Alzheimer, però ja en forma tecnològica. Arranca, Sebas. La qüestió és que estava per fregar-me les dents, que m'apetia fregar-me-les, me notava que me les tenia que fregar. Molt bé. I de repente me fica a obrir-ho, això que té el típic... La tapeta està... La tapeta d'alumini metàl·lica. Sí, pues la lleve i tal, i dic, hòstia, m'he tacat de pasta i ni l'ha obert, què està passant? I jo, per on cau? De repente me veig la mànega tota plena de pasta. La mànega del batí, saps? Que és de peluseta. El batí de tots els dies. Sí, però perquè s'havia obert per l'altra banda? És que tardí un rato més en averiguar que se m'havia obert per darrere. No sé lo que passaria. Jo és el primer que he pensat. Pues hasta que no estava la garreba feta del tot. Vinga a apretar, no? Tu apretaves i apretaves i cada vegada la mànega més taca. I quan te dones compte el cepillo buit i la mànega més taca, no? Correcte, prim. No m'ho expresse moltes vegades bé, però gràcies a tu me nota que ara sí, perquè ho has entès perfectament. Els amics estan per acabar-se les frases. Per això som tres així, Sebas, perquè entre els tres fem un, en algun moment. Bueno, pues, Sebas, si això és tot el mal que t'ha passat en esta setmana... Ni mal ni bo, no sé... Ho sé per tu, per la desgràcia que t'has pogut suposar, ¿vale? Estava recent net el batí i tingui que és una puta, perquè... Tingui que netejar-lo altra volta. Que se t'embrute el batí vol dir que vas a estar un dia i mig sense el teu batí. Però és que estava net. Saps? Per netejar-ho, claro. Pues és una... Bueno, pues jo... Dins de les meues desgràcies, avui en les desgràcies d'Emilio, ¿vale? La teua sigut la pasta de dents, jo te la canvio, ¿vale? Jo esta setmana, si una setmana té 7 dies i avui en realitat portem 5, ¿vale? Pues jo en 5 dies he hagut de cridar a la grua 2 vegades per carregar-me la bateria del cotxe, perquè se m'havia descarregat. Ostres. La primera perquè m'ha deixat jo les claus posades per pujar de dalt en la faena, per replegar una xiqueta i endur-me a la teràpia. Pues, tio, 5 minuts que damunt. Jo dic, hòstia, on tinc les claus? I me l'havia ficat. Però el cotxe tancat, vull dir, apagat, saps? No, que no estava... I a la merda. I ja no tenia bateria. I vaig haver de cridar a la grua, estigui una hora en vez de fent teràpia esperant a la grua. Claro, no va haver teràpia. Vaig anar a la feina a descarregar-me la bateria. I avui m'ha tornat a passar, tio, este matí. He pujat 5 minuts a casa ma mare, però només en els warnings. Vull dir, ahí sense clau, està sense clau. Però només en els warnings 5 minuts per pujar coses perquè estic ahí en la mudança. I, tio, quan hi baixar ja no tenia bateria, dic 2 vegades en la mateixa setmana. Dic, què? La bateria se consumís més ràpid que un misto, eh? Sí, no, fatal. Ja m'ha dit el de la grua. A més, el mateix? El mateix m'ha dit. Ha arribat ara avui i me diu... Yo a ti te conozco. Y digo, sí, soy el del lunes. Sí, sé que el mateix, sí. Y el dilluns ja me va dir, la bateria està per canviar. Pues tu me la canviaria. Segon avís. I avui m'ha oferit canviar-me-la ahir mateix en el moment. Dic, jo te la puc canviar, però no sé quant està. I dic, bueno, és que tinc que anar al taller i tal, perquè li toca la revisió, no sé quant, i a veure el que me diuen ahí. Però madre mía. Emilio vas tirant el fil. Menys mal que això és gratis, perquè és del segur, i no m'ha costat diners. Però esta setmana he palmat molts diners i no ho vaig a contar perquè encara me fa vergonya. Però has fet un amic? Però continuo palmant pasta, tio. Ja està. I jo passe paraula. Bueno, no passe paraula, vaig a dir, vaig a ser més desgraciat encara, perquè quan... a dia d'avui encara no se sap, però este cap de setmana és la gran final dels influencers, ¿vale? Correcte! A dia d'avui vaig a perdre, ¿vale? Vull dir, no vaig a guanyar, perquè m'estan pegant una pallissa. A veure el dia que se veu este programa. Quan es vega este programa ja se veurà, però ja m'agrada això perquè és com la crònica d'una pèrdua a anunciar, saps? Vaig a perdre, ja t'ho dic jo, l'Emilio del divendres ja te diu que l'Emilio del diumenge ha perdut.
David Bisbal. No va poder guanyar. Però no passa res perquè si l'Emilio del divendres ja ho té assumit, el del diumenge va estar molt millor. Va estar molt feliç. Va estar disfrutant del programa. I ese concurs d'afluències... No vull parlar més. Campus d'afluències. N'estic trist, però bueno, això és el que ha passat. No puc guanyar. I ese concurs d'afluències té diversos prismes on poder veure-lo. Home, no pots... Ara està bé, home, que el que has aconseguit està molt bé. M'agrada la idea del campus d'afluències. Un segon lloc del València és com que si jo rechazara que el València és subcampió de la Champions. Correcte, firmaríem tots. Correcte, nosaltres com valencianistes, hòstia, el subcampionat jo ja estic pagat. Jo, en tota la gent que jo he conegut, i mira, és que està així una de les presentadores d'una de les proves. Espera. No vaig a dir el nom, però està així, i mira, jo l'he conegut també per això, perquè claro, que al final coneixes a la gent, això és una meravella. Jo estic molt pagat i no necessito guanyar, perquè no guanya res, no sé guanyar res. Però ahí estem tots els hooligans. Guanya amics i ja està. A mi la gent que m'havia de conèixer ja m'ha conegut, pues ja estaria. Ara tots amics i ja està. Vale, ja està, tanca ja que m'estic allargant. Gràcies, Emilio. Héctor, què mos contes tu? Parlant de poliedres, la setmana passada, fa 2 van comentar que estàvem nominats als Premiedres, que són uns premis que munta... Sí, el nom me fa molta gràcia, els Premiedres. És com Premiedres. Sí, és una cosa molt rara. La merda dels premis de poliedres, podríem dir. No, és broma. No han guanyat, vale? No passa res, no han guanyat. Ha guanyat un podcast que se diu Coses Inútils, que mirant aquest nom ben bé podríem ser nosaltres. Sí. Parlaríem de nosaltres. N'hi haurà que conèixer a aquestes persones que fan coses inútils, escoltar-les i, per què no, convidar-les també a l'excusat. Claro, pues sí, ja que mos han guanyat... Ja que mos han guanyat... A veure que ho demostren. Efectivament, que vinguin així. Veus, això és un exemple més, Héctor, de que nosaltres estem acostumats a perdre, per supostíssim, a la derrota. Nosaltres en el fracàs estem supercòmodes. Per això que jo ja ho estic celebrant que he perdut. Ja ho estic celebrant. Sí. Ho vaig a celebrar igual. Perquè tu ja has guanyat, Emilio. Exacte. Han guanyat totes les persones amb el teu contingut. Exacte, han guanyat totes les persones. Bueno, moltes gràcies. Si no voleu dir res més, podem tancar la tertúlia. Ah, sí, jo vull dir una cosa. L'altre dia vaig pegar un badall, vale, tan gran per el matí que l'Alexa de la casa de la veïna s'encengué. Te lo juro, tío. Dije, no he entendido lo que me has dicho. Digo, no sé, había fet... S'encengué la tia. Tan rocinales ahí, ¿eh? Sí, volia deixar-ho per... Com és el món modern, eh? Claro, com és els avanços despertes hasta els dispositius del veí. Correcte. No, que ahí hem guanyat tots. I totes les persones. I totes les persones. Bueno, moltes gràcies. Fins així la tertúlia. Anem a passar a El Comentari de la Setmana.